La brigada municipal i els treballadors de jardineria de l'Ajuntament continuen treballant fent tasques de neteja d'arbres i troncs caiguts a la calçada a causa de la nevada del passat dia 20 de març. Una nevada que, degut al seu gruix i la seva tipologia, ha provocat més afectacions que les del mes de febrer. Els treballs de neteja s'estan portant a terme especialment al Lledoner, les Bassioles, la Pinatella i el Pla del Pèlag, que és on s'hi van produir més desperfectes. Està previst que aquests treballs finalitzin els propers dies, però ja es garanteix el pas a tots els carrers del municipi. L'única afectació de serveis que es pot produir a algunes zones és la del servei d'escombraries, que a causa de la caiguda d'algun cablejat de telefonia, els camions no hi poden accedir. D'altra banda, l'Oficina d'Atenció al Ciutadà de l'Ajuntament continua fent justificants de nevada per a aquells ciutadans que ho necessitin. De moment ja se n'han fet quasi un centenar i encara es poden sol·licitar via instància, presencialment o a través del correu electrònic oh@vallirana.cat.